Bon dia, avui venim a parlar sobre un tema que ha portat molta polèmica aquests últims mesos. Pares i mares lluiten per aconseguir menús adaptats a la seva dieta vegana als menjadors escolars dels seus fills. Per fer-ho, tenim aquí amb nosaltres a la Magda Fàbregas, directora del centre de secundària Eugeni Xammà, i Jordi Pineda, cuiner del mateix centre. Per al·lèrgies o intoleràncies alimentàries i amb certificat mèdic, els col·legis s'hi adapten al menú del menjador escolar. Hi ha centres en què aquestes dues opcions s'amplien a tres i inclouen plats sense porc per als escolars musulmans. Ara els pares i mares vegetarians i vegans batallen amb els equips de direcció dels col·legis on estudien els seus fills perquè es reconegui el dret dels seus fills de seguir una dieta familiar també a l'escola. Com a directora i com a cuiner del centre, creieu que és viable aquesta opció de fer menús vegans al centre? Pues sí. És possible, eh? Ja es fan en molts col·legis, ja es fan. Aquí tenim menú vegà, volatí, de celíacs, de quasi totes les al·lèrgies que hi ha. La majoria d'empreses, com ha dit el Jordi, ja presenten menús quan es liciten els contractes de menjador amb opcions vegetarianes o veganes. Per tant, en principi, no hauria de ser complicat poder accedir a aquest tipus de dieta o de menú. Per què heu decidit ser vegans, vegetarians o omnívors? Jo és que a mi m'agrada molt la carn i el peix, no sé, però bueno, que decidir ser vegà o vegetarià té la... no sé com dir-te... per algo que li senta millor. Suposo que prefereix menjar verdura que no un tros de carn o de peix, perquè el seu cop le senta millor i està més a gust, suposo. Jo fa 20 anys, per un tema de salut, vaig entrar dins el món de la dieta vegetariana, no vegana, vegetariana, i m'hi vaig quedar. I llavors doncs, no he tingut mai cap problema a l'hora de... Bueno, ni, vull dir que jo ho he compatibilitzat molt amb les meves activitats, amb la meva vida social, i vaig començar per salut, tot i que arran de llegir en relació al món vegetarià, també hi ha un tema de sostenibilitat d'aquesta dieta en relació al medi ambient i també una qüestió ètica en relació no tant a matar animals per menjar com al fet de la, com viuen a les granges, etcètera, etcètera, que també ha consolidat doncs, la meva dieta. I és això una miqueta. Si algun pare o mare del centre us exigís fer un menú especial vegà pels seus fills, com reaccionaríeu? Pues bé, no, cap problema, se li faria i tot correcte, no hi ha problema. No té que haver ningú problema, ningú col·legi, ningú centre d'estudi, perquè normalment està tot preparat perquè pugui haver. En realitat, un menú vegà no és difícil d'elaborar. Per tant, nosaltres, com que a més com a centre tenim cuina pròpia, no és un càtering que ens arribi. La veritat és que és molt fàcil per al cuiner que hi hagi, o des que hi ha el Jordi sempre ha elaborat plats bé, molt adaptats a totes les al·lèrgies, intoleràncies, no és especialment complicat perquè a més de fa ja anys, però hi ha un boom del món vegà i vegetarià i llavors és molt fàcil trobar tot tipus de productes. Potser fa 10 anys era molt més difícil, sobretot de cara a la substitució estètica del segon plat, però ara hi ha tot tipus d'hamburgueses vegetarianes i veganes. Per tant, és molt fàcil per a un cuiner professional elaborar plats que siguin vegans i no ha de ser difícil. I és que, en realitat, no sé on es pot dur a terme aquest tipus de conflicte,
però una família vegana o vegetariana ha de trobar-se cada vegada més amb més facilitats per poder dur a terme aquesta dieta en el menjador escolar, perquè en realitat no és gens difícil poder-ho fer. Una altra cosa és que hi hagi la voluntat, perquè clar, és una dieta, és a dir, s'ha d'elaborar un plat diferent, però no, en principi no és en absolut gens complicat tècnicament. No, molt, molt senzill, molt fàcil. Creieu que es necessita carn per obtenir proteïnes? Bueno, per la meva part sí, perquè a mi m'agrada la carn i el peix. Però suposo que el vegà, quan el que menja té base de proteïna, i el mate bé, suposo, eh? No... Jo menjo de tot, també. Eh? Soc, a vegades soc vegetarià, però a mi m'agrada molt el peix i la carn. No... Bé, en principi la proteïna, la manera ràpida d'aconseguir-la, i també barata, és la carn o el peix. Més la carn que no el peix pel barat. Però com que el concepte de proteïna és molt ampli, hi ha la proteïna d'origen animal, la proteïna d'origen vegetal, les combinacions alimentàries que porten, que fan aconseguir una proteïna completa, en teoria no és gens difícil aconseguir proteïna que no hi hagi una base animal, això és fàcil. Creieu que oferir opcions veganes o vegetarianes incrementaria el preu als menús de les famílies? No. No. No incrementa. No. Es cobra el mateix, no té ninguna variació. No, en tot cas, és un menú vegà o vegetarià ha de tenir pràcticament el mateix preu que un altre, perquè de fet el peix sí que és un dels elements més que pot encarir un menú. La carn no tant, perquè és més barata, però un menú vegà pot fins i tot ser més econòmic en segons quins dies que un menú estàndard. Fins aquí el nostre debat. Les vostres aportacions han estat molt interessants i gràcies per acompanyar-nos Magda i Jordi, director de i cuiner de l'Institut Eugeni Xammar de l'Ametlla del Vallès. Un debat elaborat pel programa Esports Sense Fronteres amb Marc Pèrnia i Anna Barrera, amb el suport tècnic de Pau Asso.